La mitjana d'espera de pacients per ser intervinguts quirúrgicament en operacions considerades no urgents, tant a Mútua de Terrassa com a hospital, va ser d'uns 5 mesos durant l'any passat, segons es desprèn de l'informe de les 14 operacions garantides de CatSalut. En concret, el temps d'espera per passar per quiròfan a Mútua de Terrassa va ser de 5 mesos i mig, un pèl inferior a la dada del 2012, que va ser de 5,49. Per la seva banda, l'Hospital de Terrassa, el temps d'espera de les intervencions programades va ser de 4,84 mesos davant dels 4,5 de 2013. En tots els casos, les dades només fan referència al que es qualifica com a procediments garantits, és a dir, les operacions no urgents que no suposen un risc vital. Les dades de l'informe de la Generalitat confirmen les operacions de pròtesis de genoll i pròtesis de maluc com les que més temps cal esperar. A l'Hospital de Terrassa, més de 5 mesos, i a Mútua, més de mig any. Li segueixen les operacions de cataractes, galintons i hèrnies, entre d'altres. De les dades generals dels dos centres sanitaris de la ciutat el 2013, pel que fa a aquest tipus d'intervencions garantides, es desprèn una major activitat de Mútua de Terrassa en relació a l'hospital. Mútua va registrar 3.341 intervencions davant de 2.563 de l'hospital. Buscar sinergies entre els camps de la salut i la fotònica a molt camí per recórrer plegats. Aquest ha estat l'objectiu de la primera jornada de treball conjunt entre aquests dos àmbits que celebra Catalunya. L'ha organitzat SECFO, el clúster de fotònica i òptica del sud d'Europa, el clúster de salut mental de Catalunya, la Generalitat de Catalunya a través d'Acció i el Col·legi de Metges de Barcelona. Celebrada al Parc Audiovisual, hi han participat una setantena de persones, representants d'hospitals, empreses i centres de recerca dels camps de la fotònica i la salut. La interacció dels dos àmbits passa per desenvolupar nous dispositius mèdics i noves tecnologies per captar imatges de l'interior del cos humà. Tot el que és imatge mèdica, que és el sector de la salut, necessita veure dins del cos. Estem molt acostumats a tot el que són les radiografies per veure ossos, però el que es necessita ara és veure parts no tan sòlides, parts més tendres, com poden ser el cervell, poden ser corrents nerviosos, venes, etc. La fotònica pot permetre veure a dins del cos. La jornada s'estructura en 7 maratonianes hores, de les quals s'aprofitarà fins l'últim minut. L'objectiu: generar el màxim nombre de contactes entre els participants. Per això aprofiten les pauses que feia el dinar per intercanviar-se targetes. Després d'una part introductòria sobre les relacions entre la salut i la fotònica, 3 hores intenses amb 30 presentacions en pres de 10 minuts cadascuna i dividides en dues sales, una sobre imatge mèdica i l'altra sobre dispositius mèdics i tecnologies fotòniques aplicades al laboratori. Davant les expectatives que ha generat aquesta primera edició, ja es dona per fet que n'hi haurà una segona aquest mateix 2014. El Partit Popular ha abandonat el Consell d'Administració de la Societat Municipal de Patrimoni Audiovisual, encarregada de la gestió del Parc Audiovisual de Catalunya. La formació no està d'acord amb l'actual gestió que en fa l'equip de govern. Considera inassumible i innecessari el cost que està suposant per al consistori i recorda que ha demanat en més d'una ocasió que redueixi l'entramat societari municipal. El PP denuncia manca de transparència i dades contradictòries i reclama més capacitat de decisió en aquest òrgan. Entendemos que esta forma de funcionar, en la que no todos los consejeros que formamos parte del Consejo de Administración tenemos la misma documentación ni tenemos acceso, de un acceso abierto, evidentemente, bajo petición sí, pero no de forma voluntaria por parte de la Administración, entendemos que en estas condiciones es muy complicado estar en un Consejo de Administración cuando además las responsabilidades que tenemos como consejeros son exactamente las mismas que las del resto. Segons Peinado, aquesta situació genera desconfiança i com que no ho consideren ni apropiat ni responsable, s'han desvinculat de la societat, tal com ja van fer amb Somo Atessa. D'altra banda, el portaveu del grup ha tingut unes paraules de record per la mort d'Adolfo Suárez i ha demanat públicament retre-li homenatge en el ple municipal d'aquest dijous. Sí que hem demanat que la declaració que us van adreçar als mitjans de la Junta de Portaveus expressant el condol per la mort d'Adolfo Suárez se'n doni lectura institucional demà a l'inici del ple per part del senyor alcalde, que és qui entenem que correspon, i que seguidament es faci un minut de silenci en el ple. El Partit Popular també ha demanat per Suárez la màxima distinció de la ciutat de Terrassa i ha proposat dedicar-li un espai emblemàtic.
El Consell de la Formació Professional aposta per un model d'orientació de la formació al llarg de la vida laboral. Per això s'estudiarà la viabilitat d'estendre a més centres d'ensenyament la tutoria d'acompanyament. Aquestes són algunes de les noves propostes pel pròxim curs incloses en el Pla de Treball per aquest 2014 i que s'han presentat aquest dimarts a Foment durant el plenari anual del Consell de la Formació Professional. El que volem treballar molt més aquest curs és com podem establir una proposta de model d'orientació al llarg de la vida en el conjunt de la ciutat i amb la participació dels diferents sectors o àmbits, sigui del departament, sigui del propi ajuntament o sigui dels diferents agents socials i econòmics de la ciutat. D'altra banda, el Consell manté les pràctiques a l'estranger com una de les seves línies de treball prioritàries. Aquest any es mantenen les 18 beques que es van fer el curs passat. Gairebé 500 alumnes participaran en 17 tallers de sensibilització sobre la mobilitat laboral i sobre el ventall de possibilitats laborals que ofereix Europa. Un dels últims alumnes que va fer una beca d'un mes a una empresa de Flandes ja forma part de la companyia que estudia obrir sucursal a Catalunya. Una altra de les dades que han animat el Consell és l'augment d'empreses que l'últim mes han sol·licitat incorporar estudiants en pràctiques a les seves plantilles. La Biblioteca Central ha acollit una xerrada dirigida a orientar les famílies a l'hora de decidir el futur acadèmic i professional dels seus fills. Olga Valls, responsable de serveis presencials d'educació d'EducaWeb, ha donat algunes pautes que puguin ajudar a aquells adolescents indecisos i que encara no saben quin batxillerat, cicle formatiu o carrera universitària escollir. Per a Valls hi ha una premissa ineludible que en general és seguit pels joves estudiants. El consell que els donem orientador és que triïn allò que realment els agradi fer. Que facin sempre el que els agrada, que no han de pagar peatges. O sigui, l'objectiu no és arribar a la universitat, l'objectiu és arribar al món laboral, fent una feina que t'agradi, que t'ompli, que encaixi amb els teus interessos, que et llevis cada dia il·lusionat per fer-la. No, el que m'agradava sempre, perquè això si no et motiva a continuar amb això. Jo sempre penso que has de fer el que a tu t'agradi, perquè si vas a una cosa que no t'agrada acabaràs amargat i no tindràs ganes de fer-ho. A la xerrada, Valls també ha aconsellat que la família no influeixi en excés en la tria i que no s'estigmatitzin certes professions. La tria que facin els seus fills no vingui condicionada pel que els pares fan o no fan a casa, no? O els consells que els donen de coses que poden fer o no poden fer, perquè a vegades els treuen del cap doncs, estudis professionals artístics o esportius, o no? Si volen ser músics, no, això no, que això no, amb això no et guanyaràs la vida. O si volen ser actors, o... Aquestes professions encara no tenen prou prestigi a les llars per estimular i per donar la confiança als fills que s'hi dediquin. No? Valls ha dit que el centre educatiu ha de ser el principal agent en l'orientació acadèmica, però que ha d'anar de la mà de famílies i alumnes. Cinc mesos i mig de vaga i de moment sembla que el conflicte entre la planta de Panrico a Santa Perpètua i la direcció no té una solució immediata. Aquesta setmana la Direcció de Relacions Laborals de la Generalitat i el Sindicat Majoritari de Comissions Obreres acordaven forçar la celebració d'un referèndum per saber el parer de tota la plantilla de Panrico sobre la vaga que van començar, recordem, el passat mes d'octubre. El comitè de vaga i els treballadors de la planta han manifestat aquí dimecres el seu desacord davant d'aquesta proposta de mediació. La última votación que hubo, o sea, la última asamblea se votó a rechazar cualquier cosa que no sea el cero despidos y el cero recorte salarial. Y bajo esas premisas tenemos al comité de huelga, si tiene que negociar algo, que empiece por negociar, que entren todos los despedidos que hay. ¿Cuánto? La proposta de la Generalitat i de Comissions se sustenta en la desconvocatòria de la vaga, en la paralització de processos judicials entre direcció i comitè i la reducció de persones afectades per l'ERO, passant de 154 a 94, és a dir, els 36 acomiadats l'any passat i 66 persones més. Y tenemos ha salido información que ya hay un acuerdo que tenía que haber pasado antes por una asamblea. Yo no sé qué clase de acuerdo es cuando no se ha pasado por la asamblea y entonces pues
Yo lo único que puedo decir es eso, que si no pasa por la asamblea no hay acuerdo ninguno. Mentrestant, els treballadors continuen rebent mostres de suport d'altres empreses i de gent anònima que va omplint la caixa de resistència. El Club Natació Terrassa es va penjar dues medalles de bronze en el 8è trofeu Club Natació Sabadell, quarta prova del circuit català Gran Premi Diputació de Barcelona, que va tenir lloc el passat cap de setmana a les instal·lacions de Can Llong. Albert Puig es va penjar el bronze en uns 200 metres estils molt disputats. L'agarenc va aturar el crono en 2 minuts, 4 segons i 79 centèsimes, molt a prop del guanyador, el nedador del Club Natació Sabadell, Marc Sánchez, que va fer 41 centèsimes menys. Segon va quedar Alan Cabello, del Calella. La segona medalla de la delegació agarenca va arribar de la mà de Carla Campo, que va aconseguir també la medalla de bronze en els 200 metres papallona, amb una marca de 2:15:20. Les nedadores del Club Natació Sabadell, Judit Ignacio i Lara Grandjean, van finalitzar segona i tercera respectivament. Una competició que aquest any ha comptat amb una presència internacional destacable de nedadors francesos i italians, com el campió olímpic i del món, el francès Florent Manadou, acompanyat d'una altra figura de velocitat mundial, Fabien Guillot, i de la campiona d'Europa, Coralie Balmi. Un bon banc de proves per als nedadors de natació de cara al Campionat d'Espanya Open de Primavera, que tindrà lloc del 10 al 13 d'abril a Palma. Hi haurà nedadors que estaran al Campionat d'Espanya Open i bueno, ha sigut una posta a punt, com si diguéssim, per enfrontar el Campionat d'Espanya. I, bueno, bones sensacions. Sí, realment són competicions prèvies que anem fent per poder arribar el millor possible al Campionat d'Espanya de Palma. La veritat és que el nivell ha sigut molt alt, però això és algo molt positiu, que vinguin francesos, italians, portuguesos, perquè és un plus de motivació per als nedadors espanyols. La Carla ha estat amb un nivell bo. A més, hem tret moltes conclusions de les coses que hem de treballar aquestes últimes setmanes per poder estar bé a l'Open i intentar fer la mínima per anar al Campionat d'Europa. Amb l'Albert hem estat seguint treballant, amb ell sí que venim amb un dèficit de treball pel tema de la lesió que vam patir, que estem sumant metres i sumant proves, i la veritat és que l'ombro respon i cada cop estem més a prop de l'objectiu. En el trofeu Club Natació Sabadell hi van participar dos nedadors del Club Natació Terrassa que tornen a competir en la categoria absoluta. Laura Roca, que fins ara estava nedant en màsters, i Dan Reverte, que ha tornat al Club Agarenc. Nou camps de golf catalans de nou forats s'han unit per impulsar una nova competició, el circuit Nàssics, que es disputarà des del mes d'abril fins al novembre. Entre aquests hi figura el camp municipal de golf de Matadepera, que ha acollit la presentació. L'objectiu és promocionar aquest tipus de camp per atreure nous segments de públic i generar les condicions per fidelitzar-lo. El circuit Nàssics començarà el mes que ve a Caldes de Montbui i passarà per diverses poblacions. Moià, Castellterçol, Taradell, Camprodon, Terrassa, Sant Feliu de Llobregat, Sant Feliu de Codines i Matadepera. Matadepera, igual que altres clubs, disposen d'un camp de nou forats. I aquest fet ha fet que ens unim amb altres que tenen les mateixes circumstàncies. Tot el que sigui doncs, dinamitzar el golf, impulsar iniciatives com aquestes, creiem ben bé que la unió fa la força. Dins del golf sembla que els camps de nou forats són la germaneta pobra una mica, no? Llavors hem intentat buscar aquesta coalició entre els camps més propers de la província de Barcelona i aquest de Girona i hem decidit i hem arribat a l'acord de muntar activitats conjuntes, cosa que és molt important. El nou circuit Nàssics compta amb el suport de la Diputació de Barcelona i de la Federació Catalana de Golf. El seu vicepresident, Ramon Noguer, ha aprofitat per reclamar més atenció de l'administració cap a aquest esport. Ens sentim maltratats pel govern català, perquè el golf és el número 5 en llicències d'esports a Catalunya, el número 5. Som el 41 amb les subvencions que ens donen i ens toca a 1,34 euros per llicència. L'organització del circuit Nàssics espera la participació d'uns 800 jugadors. Han hagut de passar 8 jornades perquè l'assessoria Vallparadí cedeixi el primer punt a la Lliga Nacional de Corfbol.
va ser dissabte en el partit que va enfrontar el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela amb el Castellbisbal i que va acabar amb empat a 21. Un partit molt disputat i amb alternatives en el marcador entre el primer i el tercer classificat, ja que l'avantatge per a un i l'altre equip no va superar en cap moment els 4 punts. Després d'un inici d'encert visitant, els agarencs van incrementar la seva pressió defensiva per posar-se per davant, 7-3. El Castellbisbal, però, va reaccionar i a la represa només perdia d'una cistella, 9-8. En el segon temps, els visitants van dur la iniciativa agafant un coixí de 4 punts, 12-16 en el minut 47, però el Vallparadís va anar retallant les diferències amb un inspirat Alexis Escardívol, que va anotar la cistella de l'empat. Per la seva banda, el Sant Llorenç, que continua últim a la Lliga sense haver sumat cap punt, no va tenir opcions contra el segon, el Vilanova i la Geltrú, que va aconseguir una còmoda victòria per 10-29. L'equip terrassenc va fer un bon primer quart d'hora, ja que el marcador reflexava el 2-6 per als del Garraf. A partir de llavors, la major experiència, velocitat en la transició de la pilota i encert en el tir del Vilanova va decidir. El proper dissabte, el Vallparadís visitarà el Barcelona, equip que ocupa l'última plaça de play-off, mentre que el Sant Llorenç rebrà el Vacarisses, un partit entre els dos últims classificats. L'Ajuntament i Amics de les Arts i Joventuts Musicals convoquen el Premi Ciutat de Terrassa Agustí Bartra de Poesia Catalana. L'onzena edició del certamen premiarà una obra original i inèdita escrita en català i d'una extensió no inferior a 250 versos. En l'anterior convocatòria, el poeta valencià Josep Lluís Roig va ser el guanyador amb l'obra Un boxejador entre la boira. Els originals hauran de presentar-se mecanografiats i per quintuplicat fent constar el nom i l'adreça de l'autor. Si aquest desitja presentar l'obra en pseudònim, haurà de fer constar les dades personals en una plica, a l'exterior de la qual s'indicarà clarament el nom artístic emprat. Els manuscrits s'han d'adreçar a Amics de les Arts i Joventuts Musicals, apartat de Correus 426, indicant en el sobre Premi Ciutat de Terrassa Agustí Bartra. Hi ha temps fins al 10 de setembre de 2014. El veredicte del jurat es farà públic en el marc d'un acte organitzat per l'Ajuntament al novembre de 2014 a la Biblioteca Central. El premi consisteix en la publicació del llibre guanyador.